Ei, què passa, gent del món? Soc Patri. Assistem en el Bioparc. I sí, assistem perquè no estic a soles. Qui vindrà amb mi? Tachan! És Juan! Així estic! Sí. Hem decidit vindre d'excursionet al Bioparc i ensenyar-vos un poquet este meravellós rinconet de València. De tots els llocs del món. És que està tot ple d'animals fantàstics. Hasta n'hi ha fauna ibèrica, així que... Fauna ibèrica, sí. Fauna ibèrica, sí. Mira, jo sóc una belloteta i tu eres el bellotón. Ho puc creure? Bellotón. Sí, Ja veu així l'espectacular lloc on està el Bioparc de València. Així tenen l'entraeta, mireu que xula, i per així... El barri de Campanar. Tenim el barri de Campanar allà darrere, ¿vale? I el parc de cabecera està allí, saps? De capçalera, està allí, el teniu allí. Que també us recomano que aneu al llac, que n'hi ha perquè n'hi ha cisnes que te pots muntar en ellos pedalejant i són super guais. Mira. Mira que bonito que és pel pàrquing, gent del món, està super xulo, té hasta palmeres. Vosaltres vos podeu creure de que anem al Bioparc i el primer que vos ensenyem és el pàrquing? No, la veritat és que no. No s'ho poden creure perquè el món del Juan i Patri no està reclamat en això, està reclamat en ensenyar-vos des del primer principi la moguda. Sinó que... Au! Au, cacau! Gent del món! Estem dins del Bioparc! Canta el Bioparc, però el que passa és que fa molta calor, estem a quasi 30 graus o més. Mira, pues La creo ciutat que de es más València. bonita esta vista que la otra. Saps? Estem a la ciutat de València. Home, estem en ple juny i això que quasi no és juliol. Sí. Mireu, estem atravessant ara mateixa per meitat del parc de Capçalera. Tot això que veieu ahí és el parc de Capçalera i mireu on estem. Este pontet que esteu veient ací és el que te du al Bioparc. I atravessem el parc de Capçalera. Correcte, per això veus teniu el parc de capçalera. Mira quin paisatge més bonic. Hola, a veure. Cheese! Com ja us ha dit Juan, estem en el Bioparc, estem dins, mira-lo, ahí està Juan. I ara anem a entrar a una de les zones més turístiques del Bioparc. Anem a entrar en una de les millors zones que n'hi ha del Bioparc. Mira, que fica ahí Madagascar. Anem a entrar en Madagascar, sí, con la película. Bueno, Així anem a trobar els lèmurs, no els pingüins. Nada de nada. ¿Qué es lo que tenemos ahí, Roere? Pelícanos i... Cignes, no, flamencos, perdó. Ai, amor meu, és que és de ciutat, clar. Perdoneu. Jo soc de la vida salvatge. Sí, ella és de Nova York i jo de París. Exacte, doncs bueno, estos són uns animalets molt comuns que aneu a veure així, però anem a veure animals molt més espectaculars. N'hi ha rinocerons, n'hi ha elefants, n'hi ha lèmurs que els anem a passar a veure en seguida. Anem a veure que flipant és tot això del Bioparc. Senyors i senyors, aquí tenim a Félix Rodríguez de la Fuente. Hola! Estic assombrat en tot el que és l'ecosistema del Bioparc, o sigui, com està tot recreat. Perquè això no és un zoo normal d'estos que estaven els animals en gàbies, agobiats i tot, no. Aquí està recreat tot l'ambient i la veritat, me donen ganes de viure a mi, ahí, on viuen ells. Pues a mi, gent del món, m'apeteix estar des de l'aigua, Isaac. Sí, m'encantaria estar en aquests peixets. Deuen estar molt fresques avui. Deuen de ser de temporada. Gent del món, mireu on estem entrant. Veu esta coveta i una porta que se tanca? L'espai dels lèmurs. Vosaltres sabeu aquesta porteta que hem passat per què és? Perquè estem dins de l'hàbitat dels lèmurs. Exacte, i no podem intranquil·litzar-los o fer certes coses. Estan aïllats perquè són animals que s'alteren molt. Exacte, Així que n'hi ha que estar molt amb cuidadet. Mira un lèmur, allà! Allà en l'arbre, el veieu? El veieu, gent del món? I això són lèmurs de cua anellà. Miu que xulos! I és que estem anant per dins del seu hàbitat. Així estem nosaltres i ahí estan els lèmurs. Hola, pichibo. Hola.
Gent del món, estem eixint del recinte dels lemurs. La fauna antiga de Madagascar. Aquesta és l'antiga fauna de Madagascar. Així tenim a un antic lemur gegant i al part l'elefant, un parent de l'avestruz. Ja veu lo gran que era. Ahora estem en África ecuatorial. La África que está en el límite del Ecuador, que está en el globo terráqueo. Es una selva pluvial molt humida. Està a prop del nostre país? Ligeramente, perquè nosaltres moltíssimes vegades tenim calor que ve d'ahí. Així que algo a prop del nostre país té que vindre, perquè sempre que diuen el calor equatorial, pues així estem, per que ho sapigueu. Cabret. Se supone que sí deurien d'haver hipopòtams. Els hipopòtams jo crec que s'han ficat dins de l'aigua. Fa molta calor, aquí. Quan? Jo penso que sí, que fa molta calor. Home, perquè ahí està el cartell dels hipopòtams i no n'hi ha hipopòtams. Però supongo que sí, n'hi ha hipopòtams. Hipopòtams sí, hipopòtams no. Este hipopòtam me'l menjo jo. No, espera, no. Famosa del parc, que és el tronc, que està tot ple de recintes xicotets, animalets, que ara us els anem a ensenyar. I ja hem eixit de la cova. A veure el que n'hi ha per ahí. Així se suposa que és on viuen les llúdries. Que quan fa calor estan totes amagaetes. Exacte. Són llúdries africanes. I això són grues africanes. Ahí darrere, però no sé si se veurà, n'hi ha un bongo que està ahí amagaet perquè fa calorana. Nosaltres som els únics animalets que soportem esta caloraza i els bongos, com a que són tontos, s'amaguen en una coveta ben fresqueta. Les grues estes tan boniques, per favor, que tenen estos moños a lo punky. Així estem en un exemplar que el tenim ahí baix, que es diu el potamoquero. És de la família dels bous, forma part de la família dels bous, però no és un bou. No és un bou, és tipus com una espècie de bou salvatge africà. No és com els bous que nosaltres podem trobar així per Espanya. No, és diferent. Sí, és diferent. A més, crec en un fran de la jungla, una de la jungla del trau. Així que, mireu fran de la jungla. És molt bo, la veritat és que és molt bo. Així, Patri, volia veure justament este animalet. M'encanta la seva tonalitat en la pell. Jo puc variar si li pega molt el sol, no? I la veritat és que està genial mirar-los així tan tranquils en el seu hàbitat, que aunque no sigui el seu hàbitat que estan en Àfrica, però així es veu que estan molt bé. Acabem de passar la zona de l'Àfrica equatorial, que veu que ahí estan els goril·les, que són una espècie en greu perill d'extinció i que n'hi ha que protegir el seu hàbitat i cuidar molt d'ells, que en queden molt poquets, sobretot en llibertat, i és on de veritat podem fer coses bones per ells. Ara anem a passar a la cova de Kitum. La cova de Kitum està per ensenyar les parts humides d'Àfrica, que són rius, que són llacs, tot això. Això encara seria l'Àfrica equatorial i a partir d'ahí ja és quan entrarem a la cova de Kitum, que podem veure els hipopòtams, podem veure peixos típics dels rius africans. I com ja vos tinc dit, el bioparc, la veritat és que és una meravella per a València. És un gran parc d'aprenentatge sobre els animals. Hi ha molta gent que critica molt els zoos i tot això. Jo soc una persona d'elles que critiquen els zoos que no ajuden els animals, però la veritat és que el bioparc col·labora en moltíssimes campanyes de recuperació de la fauna, també d'educació, perquè si aquests animals no els coneguérem, no els poguérem veure, no arribaríem a apreciar tot el que són en realitat.
realment així se desenvolupen molts projectes de conservació, de reproducció, de conservació genètica. El bioparc és un tesor que té València, n'hi ha que aprofitar-lo molt. I vos convido a tots a cuidar de la fauna, de la flora del planeta Terra, que només tenim un, n'hi ha que cuidar-lo i en el fons tots formem part de la mateixa caseta que és la nostra terra. En fi, després d'aquest discurset que vos he donat, tan emotiu, anem a veure la cova de Quitum, anem a veure unes quantes cosetes, està tot ple de gent, així se podeu veure a Patri. Està tot molt ple de gent, la veritat és que, clar, és diumenge i mos l'hem trobat aixina. Si veniu entre setmana no n'hi haurà tanta gent i podeu disfrutar-lo més a gustet. Anem a veure elefantets quan acabem de la cova de Quitum, ja se n'anirem a casa a descansar d'un meravellós dia cuidant de la naturalea, i no sols perquè siguin bonicos n'hi ha que cuidar-los i n'hi ha que conservar-los, sinó perquè són part de la riquesa biològica d'este planeta Terra. En fi, vida meua, se n'anem a la cova de Quitum o no? Sí, anem a un cigar, però per favor, anem a un Hi ha molta gent, estem un poquillo agobiats. Ja vos dic, vingau entre setmana, no fi de setmana com hem vingut nosaltres. Ja veu els hàbitats, lo ben recreats que estan. En fi, anem allà. La cova de Quitum. Ahí está lo que vos he dit, els sets típics de riu. Ah, ahí es podeu veure millor. Del món, i de repente mos trobem així una cua que serà d'un senyor cocodril, que ahí el podeu veure. Quina boca, per favor! Un cuartute. Que no, que es una tortuga normal. Que això ja és l'Àfrica subsahariana. Ahà, esta és la part d'Àfrica que és un poquet més desèrtica. Oh! Mireu, la xirafa! Timón. No, que ven. Mira, Celia. Mira, Timón. Hola, Timón. Que son bonitos y son preciosos y son súper adorables. Y mira qué bonito, fotos. Suricato. Mira, pelea de suricatas. Origen del món, un antilopigo, chicotigo. El Rey León. ¿Se recordó de la escena de Mufasa en Simba? Cuando están en agazapados, que volen ensenyar a su filla a matar antílops, pues, per a menjar-se los dic, ja sabeu, són carnívors. Pues seria ese animal de ahí. Així tenim el lleó africà, que estic donant-me compte últimament dels animals, ara que estic mirant-los millor, que sincerament, a mi, un animal d'estos me deixa feta miquetes només a hores de mirar-me. És enorme, té un cap. Us pregunto per què estem tornant a passar per unes portetes aixina? I res. És que m'he entrat a l'aviari. Hi ha una reixeta perquè els pardalets no se'n vagin volant i se preguen per tota la ciutat. M'encanten! Jo este el conec, este hi ha una pel·lícula. Crec que se diu l'Alcaraván. És un pardalet que se queda molt de temps superquet.
Tots els pardalets de per ací i el transport tot ple de fulletes. Ahí està, hola. I així en el mateix recinte dels pardalets trobeu estos animalets, que pareixen una espècie de ratetes, covalletes. En realitat no, estos animalets que veu ahí són de la família dels elefants. Són un antic parent que se quedà en aquesta forma. Antigament els elefants eren supermenudívors, pareguts a d'ell, i al final, pues, al cap dels anys, desenvoluparen pues, les trompes i el seu enorme tamany. I estos parents dels elefantets se quedaren aixina de menudívors. És que mireu que coninos, és que donen ganes d'abraçar-los. Mireu, així podeu veure la seva fitxa. Mare meva, les lleones. Ole, que postura més sexy de lleona. Així està, pues, més adaptat el que és la sabana africana en un terreny gran. Així estan soltes les xirafes, els antílops, crec que també hi ha rinoceronts. Podeu veure? Mireu! Amiga xirafa, va a saludar. Hola! Quina hora fa per allà dalt? Sí, podem trobar una de les majors escenes del bioparc, que és esta. És este mirador on podem veure la sabana africana, que és el seu major hàbitat. Estimados visitantes, les informamos que a las 12:30 podrán disfrutar de una charla con enriquecimiento ambiental en el aviario junto a leones. Muchas gracias y esperamos que lo disfruten. Estàvem així mirant els zebres, que són ben boniques, i de repent mireu a qui mos hem trobat. El senyor rinoceront, l'amo del parc. Vamos, això. No hem tornat a la cova de Kitum. Esta és la part d'Àfrica que està baix terra. Anem a conèixer tots els animals subterraneus que viuen en la sabana africana. Acompanyeu-me a la foscor. Ratetes topo! Una pitón. Així teniu tots els seus caus. I així l'hàbitat de la pitón. Mangostetes xicotetes, ja conxuen, boniques. I mireu així, els dormidets. Estos deuen de saber que és migdia, clar. Estan fent una bona siesta. Inclús quan estan completament baix terra. I este és un dels animals meus preferits d'Àfrica. Se veu molt mal, però és un porc formiguer. És este animalet d'ací. Viu en Àfrica i és igual que un os formiguer, però en una cara de porc y orelles. ¡Qué raro es! Y como me encanta. Ahí están, hienes. ¿Vosotros sabeu que antigament hi havia hienes així en València? Ara només les podem trobar en Àfrica, hienes africanes. De timón, tenemos a Pumba. Que en la película es un Pokémon guapo. Sí, bueno. Era Rochet, així és el seu cuaderno. Estan considerats els animals més lletjos del món. No sé per què, en lo guapos que són. ¿A que sí? Bueno, gent del món! Bueno, gent del món, ja s'ha acabat la nostra visita per el bioparc. Esperem que vos hagi agradat, que vos hagi encantat. Bueno, per així? Per així. Esperem que vos hagi encantat. A nosaltres ens ha encantat, aunque això sí hem patit de calor, de gent i de molt de sofoco. Lo que vos ha dit Juan al principi. Vingueu entre setmana i, per favor, vingueu per la matí no perquè estaran ple d'excursions de crios, ja que viu per a vesprar un dilluns, un dimecres... Així, quan se fa de nit, creu els animals se'n van a dormir? No. Els animals tenen vida, damunt tenen molta vida nocturna, per la nit que fa més frescoreta també estan més actius, és quan se'ls dona de menjar i encara que vos tancaran, se pot disfrutar encara més. Hem disfrutat molt del bioparc, sobretot aquesta última part que no estava tota plena de gent. Correctament, així que esperem que vos hagi encantat este nostre viatge del bioparc. I esperem també que cuideu la naturalesa, és molt important. Visiteu llocs com estos perquè, ja vos ho he dit, col·laboren en molts programes de recuperació, ja podeu veure la calor que tenim. Col·laboren en molts programes de recuperació, de protecció, de reproducció i de tot. Dóna-li m'agrada, compartís, subscriu-te, si no ho has fet ja, i, sobretot, no te baixes del món!